Porom pom pom. Hey! Porom pom porom pom ding dong ding dong. Sapigueu una coseta, la nostra obra està ambientada en un temps remot, però us demanem que desconnecteu els vostres telèfons mòbils perquè com comenci la sonar, imagineu quina discordància temporal, quin anacronisme! Ah, una altra coseta. El Teatre del Talion de Lleida ha representat La venganza de Dormendo en 37 vegades amb el seu text original, és a dir, en castellà, però avui, i per primer cop a la història, adaptarem La venjança de Dormendo al valencià! Bravo! Amics canadès, La venjança de Dormendo! Fins al castell arribarem, al castell diguerem, baixeu presto aquest rastrillo, callarem i res diguerem, sorts sense dubte esperen els infantes del castillo. Baixeu el puente, baixeu-lo, doncs si no ho feu, perdeu, abans del primer destello, domenyarem l'altiveu d'aquesta torre. A veu de vello! Oh! Llavors els infantones contestaren pobres boixos, per assaltar torreones quatre quinyones són pocs, fan falta més... Quinyones! Ai, que bonic, que no m'altre cop! Fan falta més... Quinyones! Oh! I a una senyal dispararen els terribles ballesteros i amb tanta sort atinaren cap al terra rodolaren parcel·les i cavalleros! Oh! I segons els cronicones, aquí termina la història de Doña Aldonza Briones, cunyada dels Quinyones i cosina dels Ontoria! Dignes de l'estro vostre. Molt importants. Bueno,
Digueu-me, pare i senyor. Doncs dic, filla meva, que he concertat per fi el teu casament. Tinc un temps. No, Déu meu. Ah, m'havies semblat. Ah, no t'estranyi. D'improvís la notícia m'agafà feliç i m'impressionà. Com no la lluna. Has comprat ja 19 brins, eh? Exacte. I no és lenda, és bella. Què dic? És divina. Com ho va ser la seva mare, doña Evina? Gràcies, doña Ramírez. Sap llatí i una mica de cuina. E igual pot cuinar un jove ret que distingides gèrcies. I encara gas. La teva edat és colosal quan la meva fortuna. I és tan alta la teva cuna que força de ser alta, quan la tinc una, més que cuna diries que és cara. I amb qui, pare, heu concertat el meu casorio? Amb un cavaller gentil i educat que és duc del rei nostre senyor. Ah, el duque de Toro? El duc de Toro, ho hem endevinat, que amb el seu amor ens ha volgut fer honor. I t'ha parlat Don Pero? Sí, Don Pero m'ha parlat. I la teva mama m'ha demanat, i m'ha besat, i m'ha abraçat, quatre petons m'ha donat, i després em va dir amb veu embargada, digueu, que presto a mi, que presto la meva espasa presentaré davant d'ella, que presto la boda serà celebrada, per a que presto termini la meva querella. Així que, Magdalena, la meva paraula està donada i el meu honor posat amb ella. No et pots queixar, seràs riquesa, tens bona estrella. Ai, gràcies, pare, gràcies, faré el que ordenes. Així m'agrada, tu ho has fet. Ja que... ja que així ho vols... Ai! Seré de Don Pero. Adéu. Aterrada. Em deixo caure sense forces. Dic sense forces, perquè si caic amb força puc fer-me mal. Ja s'ha escoltat el que he dit. Clar, i sola coses de forces m'he pogut contenir. Casar-te tu amb el duque, sent amant del marquès, sent l'esposa de Don Pero, la que de Don Pedro és, si el marquès ho sap. Calla! Si el duque s'entera. Ai, prou, doña Ramírez, no veus com pateixo? Redeu! Muda seré si ho ordena, i su mare callaré. Però davant de Déu, només et pots casar amb el marquès, perquè et passes les nits entendre i dir-li amb ell. Perquè aquesta escala maldita li vas llançar un cop, només per donar-li la mà. I ell s'ha agafat els peus. No t'ofenguis, Magdalena, més tota donzella que en el seu castell rep amb un xicotè, eh? Amb ell es casa, o no té el que ha de tenir. Vés a fer la mà. Reflexiona, que ho faig pel teu bé. Però si jo no l'estimo, si jo no tinc en ell fe, si del meu pare és enemic, si no sé per què el vaig estimar. Ell és un altre. Què importa? Què t'esperaré si careix de fortuna i no és amic del rei? No, doña Ramírez, no em convenc, marquès. Jo vull triomfar en l'acord, vull brillar, vull ser alguna cosa que molt ambiciono. Vull ser, i ho sé. Però i Don Pedro, senyora? Jo sabré lliurar-me d'ell. I si Don Pedro s'entén en aquesta mentirota? El meu pare va donar la seva paraula abans d'ahir al de Toro i jo per força l'he d'obeir. Llavors? Calla! Dale a tu cuerpo alegría, Magdalena, a tu cuerpo estará la alegría y tu sardena. ¡Vamos! Dale a tu cuerpo alegría, Magdalena. Aquesta música! Sí, el marquès! I aquesta escala! Deixa'm festejar! Dale a tu cuerpo alegría, Magdalena! Tot tu cuerpo esperant la alegría i cosa buena! Dale a tu cuerpo alegría, Magdalena! Pues em mana de raó, que cega, cega, muda i sorda! Però em dóna aquí el cor, que aquí s'armarà la gorda. Ara! Dale a tu cuerpo alegría, Magdalena! Pau! Que tu cuerpo es para darle alegría y por... Y cosa buena, pau! Dale a tu cuerpo alegría, Magdalena!
com altres nits, boig, apassionat, perquè avui porto una pena, que el meu pit destrossa, Magdalena. Oh, tu trist? Sí. Tu ha penat? Molt. Oh, però què estic sentint? Relata'm les teves cuites. Oh, momento. Acomoda't. I explica'm el teu mal, que ja t'escolto. Ai! Vinc a desembutxar i desembutxo. Vaig explicar-li a molt meu la història d'una vetllada al castell ombrívol del marquès de Montcada. Ahir, oh! Trista nit la d'ahir. Abans de mitjanit anava jo pel parc de l'Alcobert, quan, prop de la cerca que posa fi a l'alberca dels Premios del Bornoz, em va cridar una veu ben fort. Una veu que va insistir tanca. Ep! Vaig pensar una parada. Vaig girar el rostre i la veu era... El marquès de Montcada. Oh! Que un altre camarada estava al peu d'una figuera. Ah, i qui era l'altre? El baron de Berià! Un aragonès antipàtic i zumbón que està en casa del marquès d'invitat o de gorron. I vos, què foteu? Avorriu-me. No us avorrireu, us proposo jugar a les 7:30. I per què va proposar una hora tan rara? Podia ser després. És que la teva innocència ignora que a més d'una hora, senyora, a les 7:30 és un joc. Un joc? I un joc vil que no s'ha de jugar a cegues, doncs jugues 100 vegades 1000. I de les 1000 veus que vil que ve, o no et passes o no arribes. I no arribar fa normal, doncs indica que m'altasses i ets de l'altre deutor. Però, haig de tu, si et passes. Si et passes, és pitjor. Xxxt! I tu, Don Mendo? Magdalena, no vaig ser jo, no vaig ser. Gràcies. Va ser el marit, carinyena, que es va poder a venir. Aixequeu, sisplau. Entre un baix i un altre baix, el baró les cartes va donar. Jo vaig veure un 6 i vaig dir passo. El marquès cregué un altre al cas. Demana carta. Carta. I és passat. El baró digué. Plantà! El cor em va fer un brinco. Descobrí el naipe tapat i era... Un 6! El meu era un 5! El baró havia guanyat! Un altre cop i un altre vaig jugar, però res aconseguir. 15 vegades em vaig passar i una vegada que em vaig plantar, me planto! Vaig girar el naipe, i vaig perdre. Ja la meva fortuna en un brete, a la fi me dona vèdia, un 7! Li demano carta al de vèdia, carta! I el de Verge em posa una mèdia sobre el fastigós tapete. Per un altre 7 ell tenia i també carta va demanar. Naipe! I 7:30 va cantar! Mil diners em van portar per vida de Satanàs i em van guanyar 10.000 diners. Què fas càrrec, digues, amor meu? Veus ja per què no somric? Comprens ara per què aquest riu brota dels meus lagrimales? I com que pagar no puc els meus diners al baró, per deixar-me patir he decidit fugir a una altra terra, a un altre abric. Què dius? Vas a fugir? Fugiré, però amb tu! T'has de voler tenir, eh? No! L'escolta està vistilleu! I si et sembla malament, aquí mateix aquest punyal ens donarà mort a tots dos! Primer despensaré amb tu! I et mataré jo, crec!
que sí, ho juro per Balcebú. I després tu mateixa, tu? Esponses el punyal en mi. No! Tu pots pagar amb alguna cosa que algú et presti. Oh. Després per medrar pots partir amb la oeste. I jo aquí t'esperaria i el conde prepararia. Oh! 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 Calla! Ah, sí! Salvat, d'on men no estàs. Pagues els teus deutes, te'n vas, lluites, penses, i a la tornada, boja d'amor, em trobaràs aquí. Oh, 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 oh. Nunca! Nunca! Què? Perquè, com vos te mari? Com? Sí. Si ja teva sóc i no meu teu és, aquest collaret que et dono. Almenys pagues el baró, el teu honor salves i parteixes després a unir-te, rei de nou. Oh! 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 És que, però, el meu honor... Ah, no comprenc. Temo que algun desllenguado ho sàpigui i digui dormem de sondil d'un desahogador i va pagar a cert baró amb les joies de la seva nòvia i manulo i... Matriculo, perquè encara que el món t'assombri, qui obre així té un nom, ja que et nomes el de Chulo. Ah, ja n'hi ha prou, don Mendo. Oh. O acceptes aquest collar o tu no m'has de matar. Doncs ho hauré de fer jo. Calla! Què? Aparta! Ah, Déu del cel! Algú s'apropa! Ai, Magdalena, quin susto! Ai. Ah. Un cravella, bon cavaller, el nostre fidel es poder aplicar a la cuita. Juro que morir prefereixo el de la tarda, ho juro, pel meu honor de cavaller. Magdalena! Ai, duque de Toro, ai, torito bravo, i a la Magdalena se me están llevando. Ai, duque de Toro, ai, torito bravo, i a la Magdalena se me trae dolzando y olé. Dos homes espases en mà!
al meu castell? Qui sou? Per què veniu? És molt, molt senzill. El de Toro. El de Toro. El duque. El duque. El de Toro a casa meva de tan rara manera. En l'espasa nua i la veu altanera, violant el teu castell, el teu honor i la teva bandera. El teu honor mai, don Nuño, perquè el teu honor és el meu. I per ser don Nuño, vaig venir al domini teu. I et juro, don Nuño, que el que vaig veure em sap... em sap greu! No entenc. Doncs jo mateix explicaré aquest fotiment. Al despuntar el dia, vaig venir a casa teva per veure a la seva... a la meva mestressa i mestressa meva, el fermosó de la qual m'enamora. I vaig venir en bona hora. Doncs quan a tocar em disposava, vaig veure una escala que penjava d'aquesta terrassa i que als seus peus hi era un home que l'escala defensava. Vaig pujar i vaig entrar. I aquí a la teva terrassa hi havia... què? Un home! Oh. I quan jo amb ell renyia, fas! Què? Que... no, arriba. I això és tot. Ah. Sí, pare. Què penses de mi? Ets innocent. Esclar. Llavors penso armar una de les de no temen és. Ràpid. Pare de mosso, qui sou? A què heu vingut? Per què m'ha d'ençar la cara? Mireu, l'escala la vaig llançar jo mateix, la vaig llançar per baixar, no pas, no pas per pujar. I per què vau pujar? Potser va ser l'amor? No va ser l'amor! Llavors? Vaig pujar... a robar! Resto a ell, agafeu-lo! Viats! Infeliç aquells que intentaren el Déu arribar! A los mentos a la zarenta en Valter, de Montiel. ¡Oh! ¡Lladre vos! ¡Somenó vos! Ja veus, per salvar-nos a les dos, el seu infortuni l'haurà. De salvar-me vaig donar paraula i la compleixo, discrepo. Un marquès qual vos, quina afrenta! Quan es va veure una acció tan noble! Mai ha de faltar un noble que robi més de la cuenta. Però vos... no, no, mai et creuré, ni jo! Mireu, aquí... hi ha un estoig. El del seu collar? Sí. Però i el collar? Ah. Aquí. És veritat, el tenia. Tingueu-hi perdó, senyora, si el vaig voler robar. Esteu convençut ara de que ha vingut aquí a robar? Convençut i dolgut d'haver dubtat de vos. I us demano en nom de Dios per al meu crim, l'obrit. Aviat la meva esposa us faré com... ja està concertat! Em perdoneu? Ai, no ho sé. Ai, sí o no? Sí o no? Perdonat! Cel estimat, que escoltat. Ella, la seva esposa, la seva esposa... si això és veritat, estimo que Salvan l'ha fet el primo d'una manera espantosa. Mestre, Joana! Ai, don Pero, don Pero me... ràpid, agafeu-li l'espasa i un calabós sombrí me l'emporteu-vos-en! Enrere, primons! Que només així un cavaller pot entregar la ser, que ha combatut en 100 accions. Nyaga! Oh! Nyaga! Oh! Nyaga! Oh! I me deu que tal pujança. Venjança, sols, venjança! Juro jo el jurat d'Ofreno, que el sol se del seu atuendo hauran de mi una ensenyança, doncs deixarà perdurança. La venjança! La venjança de... de Don Pedro! Compte!
música, eh? Deixa massa. Parla, parla, parla presto!
un cavaller? Pues bien, que el conde Don Nuño pensó en sacaros los ojos y daros libertad luego. Pero atención, Magdalena. Magdalena, ¿y dius que ella va a terciar? Sí, terció. Y lo siento mal, tercio, porque pidió que primero os arrancasen la lengua y os cortasen las manitas para que mudo, manco y ciego quedaseis en esta torre para siempre prisioneros. Sí, el meutesal, sí, sí. ¡Mantelo, Molina! Mare de Déu, que fins i tot a presons i amb el vostre castell heu de discutir, eh? Montcada, que no sou vos! En efecte, deixeu-nos, bon home. És que todavía no ha acabat, que... Deixeu-nos, dic... Tengo que contar una altra cosa que... Si des en mai no la sé, quedareu a la torre, però Mare de Déu, que mort! Ah, puesto que así lo suplicáis, señor Marqués, obeéis. En va pretendre. Marqués de Montcada, saber les raons que aquí us han portat. No sou per ventura el meu bon camarada? Camarada vostre, criat delinquit, perpetrant un robatori, em vaig veure, això ho és. Mentiu! Caireu! Mentiu! I vos, llavors, us engrieu com jo me n'enric de vas! No compren pas que digueu! Serà, perquè no voleu! Aquesta flama de Déu! Sempre heu sigut enigmàtic, i epigramàtic, diàtic, i gramàtic, i simbòlic. I encara que us escolto flemàtic, sapigueu què ha dit. Lo hiperbòlic no em resulta pas simpàtic. Parleu, home, què és? Clar, he de parlar a fer meua. Si vos fos un lladre, o per lladre jo us tingués, eh? Oi, juro que us escopinyaria el tron? I amb raó. Però sé, marquès, o senyor! En aquesta torre cautiu està un cavaller altiu que mai em trobava per somiar. Que si va entrar en un castell no va ser per robar la copa d'un collar, sinó que em va entrar en ell... No! ...per estimar! Menteix que tal cosa digui! Ah, que confesseu-nos, però, perquè sé que sou cavaller, però per casualitat, com tal cosa en mi no cap, com que tot al final se sap, i he sabut la veritat. Amb la veritat heu donat? I tant. I si us enganyeu? No. Esteu ben segurs? Sí. I sabeu que jo... Ho sé! Potser vau veure... Ho vaig veure! Però com? Vos ho diré, més per Déu, tranquil·leu-vos! Esteu molt, estic molt tranquil. Senteu-vos! Moltes gràcies! No hi ha pas de què! Oh! Quin tio! Fa molts anys que mon pare té l'acostum de caçar pardals amb una antorxa. I a què ve això? Valgui'm el cel, quan és tan gran el meu dol. Bé, aquell baró, una nit que caçava, va veure una escala que penjava de no sé quin torreó. Potser somiava. I una altra nit va veure una altra cosa més. Va veure, somiant pot ser, que van tirar l'escala i pes! Per ella vol baixar vos! I d'on ve, que és un peix, està escamat per vos. Pensa, lògicament, que la comèdia del robo només era una pantomima. I ella, que anela el sosiego o que vol perdre el seu joc en casar-se de presta, ha, vol que quedeu quin riure, pres, mut, mal i fet. Però no serà no i no! I és cavaller el que espera que no sigui jo cavaller? I és cavaller, marquès, el que per aquesta mesura mor vilment! Ho ets! La meva paraula us ho assegura. I sóc cavaller. Ah! Prou, pues! Opa! I en premi aquest del dia, preneu aquesta de gamela, us la dona un home d'honor, poseu-la al punt i salveu-vos. I si de la trenta un amor vil patiu, doncs pateu-vos! Marquès de Montcada, xamau!
Gràcies mil pel punyal. Gràcies mil perquè el meu mal serà per ell molt menys cruel. Doncs molt aviat, amic fidel, hauré d'esponsar-lo en el... cinquè espai intercostal. Oh! I quan us parlin de mi, digueu marquès, digueu bosque, cavaller, vaig morir, perquè una paraula vaig complir i haces de nuevo que no vas fallar mai. Ole! Ole! Seguit! Seguit! Seguit, cavallero! Soy caballero, seguit, seguida! Porque de nacillo, mi vida peligra! Pero bueno, ¿qué ocurre? ¿Qué pasa? Nadie se lo explica! ¡Adeu! La novia ya estaba vestida aguardando al duque y a su comitiva cuando de repente las tropas avisan el de Toro arriba. Llega tembloroso, pálido de ira, y le dice a la novia, perjura, maldita, que eres de Don Mendo, su amante y su amiga, que yo lo sé, de buena tinta. Mientes, dice ella, falso, el conde grita. ¿Quieres que te muestre que aquesto es mentira? Si me lo mostraras, yo me casaría. Pues ven a la torre que el cautivo habita y en su misma cárcel yo sabré librarte de tanta falsía. Y escaleras arriba suben todos, salida seguida. Valor, amic meu, valor. Salida seguida. Adeu, fins mai. Parlaré. Primer m'arranco la vida. Va. Forces, si el vos perquè el veia, voldré matar-lo i mordre-lo, i això seria de la talla. Juro a Déu que he de mirar-la i escoltar-la sense vendella, però si vaig jurar no perdre-la, també venjar-me vaig jurar, i he de venjar-me així, a fer. Punyal de brunyita seva, punyal que la meva mà empunya, penetra, punyal en mi, arriba-te a tal cor i a qui pregunta digues que malgrat la seva traïció, adorant la vaig morir. Adorant la vaig morir. Maldición, ya arriben, ya arriben. Pero y ella, ¿dónde está mi Cristo? Per fi l'he visto, l'he visto. On està aquí la meva pau torba? On està que vull veure? Ah, és eixe? Sí! Oh, que formosa està amb el seu vestit nou. Doncs escolté, davant de tots dic que la seva mort vull. Que si m'importuna viu, no ha d'importunar-me mort. Jo juro que res meu ha estat mai de Don Mendo. Que ell que escolta respongui si dic veritat o menteix. Diu veritat. És un primo. Magdalena! Ja ho has escoltat, pare? Ja ho has sentit, Don Pero? Per robar és cagar la torre del meu aposento. Lladre! Lladre! No mereixes altre nom. Perdoneu-me, Magdalena! Un moment, no he acabat. Pel mal que m'ha fet, ordeno que aquí i ara mateix la paredi. I per escarri i exemple el deixin amb una sola mà. La mà del braç tret. Caram, que tremenda! Amor meu, perdó mil vegades, perdoneu-me! Mamma, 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 mamma
moment. A veure, un segon, Margarita. Que el perdonis. A veure, tu ets dona i ets bona i perdonis. Però jo... Aquí la calumnia va difondre, el cant de sirenes va escoltar, no el penso perdonar, no, no, no! Hosti! Pare! Què dic que no, que encara els meus braços tenen brio per saltar aquest tot torpero? Vine aquí, vine. Però, Dios meu! Un solo instante. Oh, atención. Caballeros, escuchad. Escuchad, que habla el abad. Un consejo permitid en nombre de la piedad, de lo que soy adalid, como abad y por edad. Decid, buen David, decid. Hablad, buen abad, hablad. El gran duque, como yo, cree que su esposa futura es pura, cual aura pura. ¿Opino bien? Bueno... ¡Sí, sí, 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 que si no! Pues si todos se pumpeo creen lo mismo que yo creo, ¿a qué más sangre verter? Si él al dudar la ofendió, pues el casamiento, creo yo, es suficiente castigo. Turpiter, atrum fraterno. Abrazad a vuestro yerno y aquí no ha pasado nada. El evangeli, la veu sempre sàvia i eficaç, fet vida al meu pi. Llavors us vull oferir la paz. I jo l'accepto, veràs, perquè hagués estat atroç aquell don contumàs. Home, aquesta boda no ha de faltar aquella parella. Bravo! Sí. Quin moment, quin moment! Que aquest mur avui, que en ell fabriquin el seu mitjo, i de la manera que s'ha dit jo, el sepulti. És capritxo, això de la mà, no? Sí, d'aquesta manera, així, Berbert, amb aquí no us podreu ser. Mira, que quan qualsevol us vingui a veure, digués, sí, sí, allà està dormendo. El vaig veure i el vaig reconèixer perquè tenia la mà fora. La mà, aquí. Don Pedro ja era a l'espera. Som-hi, doncs. Ai, Déu. Queda jo amb la menta trasllària mentre ells se van a l'altar per a veure una comèdia. Som-hi tots? Som-hi, sí. Lo que vaig prometre vaig complir. El que va prometre va complir. Mai es va veure tanta lleialtat. Mai tal perjuri vaig veure. Com tal de ser feliç jo, què ha d'importar-me a mi? Que la paredin o no. Monstre de verdad, quimera, en forma d'àngel diví. I el pobre duque? A la figuera, n'hi ha que tenen una sort. Aparellado, aparellado, que faig aquí? Prou ja de patiments, acabem d'una vegada i amb el tibet perdiem aquesta vida de tormentos. Sempare dels villanos, no els homes de raigambre, sinó els testimonis de que moro per la meva mà i em paredeu a un fiambre. Qui és ara? Montada! Què és això? Què foteu? Notar-me! Quan comença la vostra vida a renaixer? No comprenc. Festa, no hem de perdre ni un instant. Però què passa? Què és això? Què està passant en aquesta torre? I aquest cadàver no encerto. En lloc de vos s'emparellarà aquest cadàver. Posi l'anella a la seva mà i aprofitant aquesta festa, posi el camp d'aquí en la torre aquesta. Fugiré, sí, però jo juro que ningú no sabrà de mi que dormendo queda aquí sepultat en aquell muro. Jo ja no sóc el que era. He mort i el que ha nascut ni es dormendo ni ho ha sigut ni vol tornar a ser siquiera. Sóc un ente, una quimera, sóc un girón, sóc una ombra. Algú sense pàtria i sense nom, que de ser home se sombra. Acabem, vinga, l'avi, aquí va el meu anell i adeu. Però, Don Mendo! Què esteu dient? Don Mendo. Don Mendo jo? Don Mendo. Don Mendo jo? Sí, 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 sí. Don
l'almendo, jo? Esteu segur? Aquest, Montcada, és l'almendo. Acomiadeu-me d'una altra manera perquè jo ja no tinc nom. I com us diré, en Sergi? Digueu només... Adéu, home! Adéu, home, i bona sort! Ay, duque de Toro, ay, Toritura.
Xarxa el rei. Fem estar d'aquí mateix que si en el seu nom es fan festes com m'han dit i jo espero, hem de treure tajadeta. Vosaltres, xiquetes, per aquell que a mi estret davant seu, au, marxeu. I doneu-me avís de quan el rei i el seu sèquit s'apropin. Au, no faig res, no faig res. Vine aquí un moment. Apropa't a l'arroyuelo i renta't barba i boca, perquè després d'haver esmorzat no ho has fet i portes manxes de chorizamen i huevo. I remendeu i trenca el pelo, que per tan sola rumba pot fer falta. I tu, mona mola, ¿tiene alguna cosa que decirme? Pues sí. Te voy a contar una historia que me contó en su día mi gran amiga Lola. Oh. Hoy mi abuelita era de Jerez de la Frontera. Mi abuelita no se podía aguantar, era vidente, y veía la cosa antes que pasara. Por algo era mi abuela de Jerez, de mi tierra. Hoy mi abuela. Mi abuelita tenía una olla, la metía debajo de la cama, y a la olla no se lo que hacía que la convertía en bola infernal. Y el abuelo dice que veía porque no veía lo que cualquier día no puede pasar. Metía en la olla pellejo de abajo, dientes de tortuga, agua y marihuana, pelo de elefante, agua y pelejo, haciéndose un gorro como un cerebrito.
Ui, ui, ui. Ai, ni fota ni fota, ni fota per dir amb la bola mirada. I por culeria cantava i bailava. I en un traba de mua que nunca entendí, mirant con la bola le decía así. Quieta ahí, quieta ahí, quieta ahí. I ara mismo te lo voy a decir. I abuelita metía en la bola. Los hocicos de una mona conta, el pico de un loro, algo y perejil. Un poquico de hierba, lo hice a canela y limón. Y moviendo, moviendo las manos de la misma bola salió un maricón. Hasta ya está. Mi abuelita me enseñó el secreto de leerte en tu mano el destino, de decirte cuál es tu camino, con patas de cabra, con sienda lantija, con un cierro, con la leche puta que tiene mi abuela debajo del colchón. Por las sabias leyes del rey Salomón. Con la pata coja te lo digo yo, el rabo de un toro, la boca torcida, talando una manca, tu mano en la mira. Comprende tu hijo que yo ponga aquí, tu gracia, tu árbol y tu porvenir, ahora mismo te lo voy a decir. Tu secreto, ¿eh? ¡Oh! Ya está. Por eso tengo que decirle a mi abuela. ¡Abuelita! Que me como los limones de la tetita dulce. La dulce que un aseo me lo dio mi paco. Mi paco del corazón que en la calle cantó. Un papurillo va. En mi casa hay un agujero. Ahí me lo tapa una mañi. ¡Kikiriki! La calle corra que yo con mi. ¿Y cuánto? La cachiporra del tío. ¿Se acabó? Aquesta mora o és gitana? Lo que vol és tocar-me la banana. I tu, a Sofaifa, no m'has escoltat, a Sofaifa, no veixes. No veix. A Sofaifa, què és aquesto? Aquesto és, Renato, que mor d'amor. Aquesto és, Renato, que mor de cel. Aquesto és, que anem a restar aquí sol, parlant d'ella. Que jo sé que aquí està la tenda del duque de Toro. I ara que és la seva esposa, gore, Renato. ¡Menteixes, Sofaifa! ¡Menteixes! ¡No miento! Castimes, labores, suspires per ella, la domenes dormir, la busques despert, Magdalena, dius quan te rendeixes el son, Magdalena, dius quan sonen els pajaritos del matí, i fins fa una estona, mentre tu a l'hosteria esmorzar, i has demanat a l'hoster, en comptes d'una ensaïmada, una Magdalena! Que això ha estat una daga que s'ha esponjat aquí els meus pectorals i els meus ulls, Renato. Els meus ulls han vist els teus ulls. I han vist els seus ulls. I amb ambdós han llegit que t'adora s'ho he vist amb els ulls! Si això fos cert, que formosa venjança la talla d'amores. Calla, calla, què saps tu d'això? Renato, perquè m'has enganyat que ets una boja que mato, eh? Mora de la moreria. Mora del meu costat, moris. Mora que va lligar els seus dies a la meva trista sort. Mora en altre temps atlètica. I avui malaltissa i esqualida. Aquí la passió frenètica ha transformat de formosa crisàlida en mariposa sintètica. Mora digna del meu amor, però a qui no puc amar, ni a tu ni a ningú puc amar. Deixa-me sols pensar, sentat en aquest vídeo, sense voler participar del dolor que participo. Deixa'm amb el meu revés, deixa'm a Sofaifa, deixa'm ja. Adéu, Renato, adéu, amor meu, adéu, destí, sé fuerte, Renato. De qui l'ha causat aquest quebrant? Qui l'ha fet plorar? M'he de menjar, dolenta! Oh!
si això fos cierto... Oh! Si se confirmara... Ah! Que d'estar enamorada la meva venjança tindria efecte, doncs que podria discret ferir-me d'una balada i batalla d'un sonet. Oh! Ironies de la sort, la que em va condemnar a mort i em va llançar dels seus braços, ara, sense conèixer, és mort pels meus pedaços. Oh. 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 I sí, ell hi és. Ja he d'hora. Sense dubte, els clitxa. Deixa'm ara amb ell. Doncs bona mà dreta. Avui el més boniquet és el poeta de les balades divines. I ahir, el més guapet, era l'atleta, infeliç, és més presumideta que les clàssiques gallines. Cop, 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 cop. Mire, què va fer l'home Quini? Nada, que es carta llegó home de mi prima Catalina, pues mi presència reclama, jo voy a visitar ya. Ama! Jo te voy a hablar i tu te quedas aquí. Tocando el batajo. Com t'arré un anyès col·laboràs. Trobador, somiador, por favor. Clem, és somni. Sí, senyor. Clem, que Déu, senyora, amb vos. Oh, la meva desdicha us molesta, importuna i agrada. No, senyora, no és aquesto. És que com la flor soc modesto, clinc, i m'esteu pujant lo pavo. Ah, oh, és que tan mal m'he expressat, cel, que no em comprendreu, no mirareu, no m'escoltareu. Oh. Tampoc em parles, mostri, que apenas em bebereu, ja m'odiareu. Oi, escutxeu-la i contempleu-la. Vila, senyora, i oi-la. Però quan més mireu-la i quan més escolteu-la... Sí? Clinc. Menys, senyora, entendi-la. Qui sou que veniu a mi? Trobadora que adoro, sóc la duquesa de Toro, oh, la més rica del poder. Oh. Tinc a casa meva un tresor, per amar-me voleu. Ah! Oi! Oh, sí. Per a què l'he de voler? Clinc, si l'hora no dona plaer. Clinc! Ah, trobador, sóc jo davant del rei. Oh. El meu capritx és sempre llei. Trobador, sóc molt hermosa. La meva pell és polida rosa. Sóc volcànica i hermosa. Pren-me i fes-me dichosa. Ai! Qui parla de dolces ja, clinc, clinc? O si el gos de la muerte da, clinc, clinc? Oh! Oh, me deixem que respon així al meu frenesi. Oh. Ah, on el teu accent, escolti? On els teus ulls, admiri? Clom, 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 clom. On la teva veu, senti? No sé, senyora, no sé. Sí? No. Oh, sí. Oh. Explicar aquesta història, gran senyora, clinc, la podria jo glossar. Després, no hi ha temps ara. Si la voleu escoltar, bellíssim,
trobador. Oh! A la cova del godó, aguardeu una sonada una. Faltaràs? No faltaré. Ai, ai, ai. Trapalona, lagartona, fúria, pampalona, avorto! Que de perjuri blasona, has de veure com em porto que aquesta tarda a la cova, on els fados et porten, juro per qui vaig ser i no sóc, que he de menjar-me i que vaig a deixar-te com a nova. Aquesta cinta que et va donar no anirà sol amb la vella. Hi haurà una altra dona en ella, i aquesta dona seré jo! Que va ser, don Nuño, amic, el que vaig sentir des d'aquella brossa? Per què va caure aquest pes, aquest càstig, sobre el meu cor i el meu cap? Ella, la blanca flor que jo enredava, jo estimava amb un i amb l'altre enredava! Aquí surt amb tal coqueteria! Eh? Ho imagineu? Pot ser? Sí, a una tia. La meva germana petita, doña Mencia. Que dos vegades casos i uns dos moments posos limpios. I què penses fer? Matalla! Calla, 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 ja arribot. Que el seu amor el substitueixi, sí, mata'l, perquè la seva vida és teva. Però aquesta vil canalla, no. Jo sóc el seu pare, la meva sang porta i la seva sang és meva. Només a mi em correspon matar-la. Però si el cop us falla, endeïssareu rematalla! Si no vam sentir malament, és a la una la cita de la meva cònjuge. En efecte, i a la cova número una. Que el seu aspecte és trist de vingut. Doncs la comèdia acabarà en tragèdia. Ens reunirem a les 12:30 i seré. Sereno, sí, sereno. Que mi honor de netejar de tanto fiero. La risa tan que desenganyos! Després d'una amistat de tants anys, la ama encara, que tot i que diu que ve aquí per mi, això són ocurrències de retòrico! Veu aquí per la meva dona! No! Retòrico! Dissimulo, espero, dissimulo. Soc valido, soc valido. I sé dissimular com és debut. Prom, pom, pom, pom. Prom, pom, pom, pom. Prom, ta, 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 Oh,
están mis nobles oídos cansados de tanto redoble y oídos de tanto pachear y de tanto pío. Aquí. Y a ti, noble duquesa, que te llaman la bélica leonesa, cumpliendo una promesa que le hice ayer a la reina de sobremesa, te nombro capitana de Godacedo. ¡Bien! ¡Bravo! Sí. ¡Claro! Sí, sí. Y a tu cintura torneá, yo mismo he de ceñir mi espada. No me siento acreedora a gracia tan loadora y valedora. Tal merced nuestro afecto conmemora. Gracias, rey y señor. Gracias, señora. ¿Por qué no me has descrito, la beba? ¿Pero qué pero más hecha ni tibia? Desprecio, mi cabello. ¿Y tonta que esta gente? Yo te esquivaré fácilmente, ¿eh? Señor, señor, señor. De veras lamento y me duele, me molesta no poder haceros fiesta en mi pobre campamento. Pero es que aunque a todos convoque, no he de hallar. Porque no hay nadie que cante, ni toque, ni que recite, ni aire. Pero es posible, don Pero, que quien distraiga no haya. ¡Señora, que no hay quien distraiga a ella! Y sin más aspavientos, os mostraré sus aposentos. Tú, haced que Magdalena y yo tengamos una cita antes de las 4 en la cueva por una para echar un polvete, ¿eh? ¡Cling! Perdonadme, reina mía. ¿Sabes qué osen? ¡Cling! Yo oso. ¿Un trovador? ¿Qué trovador? ¡Ay! ¡Tan hermoso! ¡Ay! Decirle que me enajene, que por mi bien divino quiero verme en sus ojos. ¡Ah! ¡Antes que las 4! ¡Ven! ¡Quina estrella! ¡Quina estrella! ¿Cómo miraba el rey a ella? ¿Y ella? ¡Cómo mira a otro! Reina de la tierra, Clint, en el vostre honor os canto una canción y espero que vos me acompañéis. Trove, trovador, ay. Ay, ay. Ay. Aborrequito como tú. ¿A que no sabe ni la U? Aborrequito como tú. Yo sé más que tú. Que tú, que tú, que tú, que tú, que tú. Aborrequito como tú. ¿A que no sabe ni la U? Aborrequito como tú. Yo sé más que tú. Y tú, que tú, que tú, que tú, que tú. ¡Ah! A ver, cuando yo diga A, A, E, E, repetimos. A, A, E, E, I, O, O, U. ¡Ay, no! Un riquito como tú. ¿A que no sabes ni la U? ¡Ay, un riquito como tú! Yo sé más que tú. Que tú. ¡Ay! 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 Reina de Castilla y León, si tu permiso me dieras, yo trovara una canción al son del mago danzón de Chica, de la nueva bella, Valladera. ¡Adelante, trovador! Dunto que en Hispania ágiles de Vizcaya a Cádiz tres millones, majestad. ¡Qué fuego tienen sus ojos! ¡Que ha despertado en mí! ¡Amor! ¡Ay! Les digo, amor, por su amor. ¿Ese trovador ha de ser mía? ¡O me muero! ¡Oh, toque se fixe de él! ¡Clen!
estem potes tallant el baúd, reina i nobles, salut. Era Domingo García, el marqués de Fuente Amor, el más noble caballero de Castilla y de León. Sangre de reyes tenía y sangre de rey vertió. Oro dormido no había ni jamás en él pensó. Que el oro con valer tanto nunca fue el triunfo mejor. ¡Yeah! Era Domingo García, el marqués de Fuente Amor, el más noble caballero de Castilla y de León. ¡Vamos todos! Era Domingo García, el marqués de Fuente Amor, el más noble caballero de Castilla y de León. En doña Sancha Mendoza puso Don Lindo los ojos y con los ojos su amor. Y doña Sancha una noche a Don Lindo se entregó. Y doña Sancha vendió, se comentó que mi pasón. El cojón de su padre contentó la ropa de doña Sancha, consuelo de vaso de flor, que era batido del rey de Castilla y de León. Y doña Sancha ambiciosa de riquezas y de honor, quiso dejar a Don Lindo para casar con Consuelo, con pompa y con esplendor, que en aquel suelo veía un remedio a su ambición. ¡Yeah! Era Domingo García, el marqués de Fuente Amor, el marqués de caballero de Castilla y de León. ¡Vamos todos! Era Domingo García, el marqués de Fuente Amor. Un collar Sancha que tenía ya Don Lindo me entregó, para perderle luego batallas sin compasión. Aquella noche que donone el collar Consuelo entró por la escala que pendía del macizo torreón, que ayudó a Don Lindo en la estancia y con Don Lindo luchó. Y cuando el furioso conde para defender su honor a Don Lindo y a Consuelo pidió franca explicación, doña Sancha la perjura con serena y firme voz confesó que por la valla Don Lindo en la estancia entró. Com a lladre s'ha tingut el marquès de Fuente Amor, i com a lladre xutxat i mort, com a lladre mort! Us ha desmallat? Trobador, ha trobat el meu casori, cavaller! Ell és Sancho, jo Consuelo! Has quedat les paraules en poeta. Acàstia, aquella dona va matar la seva il·lusió. Si és això, i de mossegar la llengua i el corazón. Ah! Don Mendo! Don Mendo! Vostro Don Mendo, qui amb mi? Vostro Don Mendo, jo no ho soc, però Mendo, calci dones! Senyores, fica la danza! Que a prop està la venjança! La venjança de Don Mendo! Cristiana, con mi brazo al mundo voy a descontar.
mucho le sofia hasta mi parte. Si quisiera odiarles más, rispondimi. Solo quiero que oculto en aquel olivar mediante alguna señal. Me avises cuando llegue mi amor y señor en el juglar. ¡Apañado!
patemo de delante. ¿Nunca? Sí, que si peligro tropiezo, debes tú cargar con ello antes de que me toque a mí. Razón tienes, Emerenda. ¡Vamos en presto, maestro! Senyora, Clim, el que dono. Doncs sou molt cortès. Vine, concret, Romero, que vaig postrada als teus peus a explicar-te la bona en què t'estic. Així. Has vist com els rius busquen el mar amb anel per donar-li quan porten perquè és el mar el seu desig? Doncs així els meus llavis busquen els sospirs del teu fill. I els teus llavis, els sospirs, arrencaran el meu ser. I has vist com la lluna busca en el bosc frondós un llac de l'infa clara guiar-se al seu endull? Doncs així els meus ulls busquen l'espill dels teus ulls. Aquest punyal viu Cris, som-hi, que més no resist. Que sense vergonya, sense vergonya. Que l'he vist. O jo molt desvario, o algú a la cova ha parlat. Aguardeu-me. Ah, no, no, no. I ja aniré jo. Fins després. Miau! A morto de Satanàs! Dintre de mi
aviat sabràs qui és el Marques de Cabra, que ara m'haig donat paraula de matar-te i moriràs. Però què és això? És il·lusió. La reina, la reina. Quina situació que em diu. Ai, xicotet, xicotet, ai, que eres mi vida, mira tus pies rendida, oh, a la reina de León. Al seu del terra, senyora. Ante tan gran hermosura, esta ha de ser la postura que jo adopte des d'ara. Estava per donar-li un lapo. Tot és per mi com un trapo, i amb la mateixa pretensió. Ai, infeliç del baró que neix com jo, tan guapo! El seu, perquè el terra ho està, aquest. Som-hi! Som-hi! És la meva revenja! Em toca a mi! A mi toca! Què? La reina? Sí! Déu-n'hi-do! La reina! I la planxa! Tornem al parc! Tornem quines coses que es veuen a ells! Rosses, se ven del Núñez! Trobador? Sí! Mamma me! Sí! O me muero! Pues ahora de morir! Señora, señora! Señora! Acabo de oír por aquesta galería la voz del rey que decía algo de vos. ¡Ay, que huir enseguida a matar! ¡Por Dios! Mis ojos para siempre se cegaron
antes que ver lo que han visto para su vergüenza y daño. Vos, dando coba de esposa. Vos, don Alfonso, mi rey, haciéndome honor agravio. El que como vos procede, majestad, es un villano. ¡Aporta! Detén, don Pedro, la lengua, que detenga yo mi bajo, porque de no detenerlo vive Dios que te la dan. Nada puedo contra vos, que estáis, don Alfonso, muy alto. Pero tampoco quiero vivir por vos, deshonrado. Y antes que servir de burla, mofa, queja y escarnio, ya que no puedo vengarme de esta perfidia, me mato. Mirad cómo muere un toro por vos mismo apuntillado. Per la meva mà, que
el taló del meu conjunt farà la part del miracle. Al de bajar me dejó. Me li quedé mal aquí. És ella culpable, eh? Sí. Tinc que perdonar? No. No. Oh. Doncs mor! Reina Berenguela. Ai, Don Mendete, Don Mendete. Reina Berenguela, Berengadilla. Ai, Don Mendo. Reina Berenguela de Canet d'en Berenguer. Don Mendo. Berengadilla, tuteixen i si et plau oscureixen, a les dos mejillas, mua, mua. ¡Miserable! ¡Cielos! ¡Azo Faife! ¡Endamado! ¡Mira quin panteón més guapo! ¡Mira! ¡Sai! ¡Sí, amb aquesta regla matat, amb aquesta mala puta! Magdalena! Sí! Nyonya! Però... Què has fet, maleïa mona? Ai, qui em penxis o ara? A les meves carnes, a què va ser? Sàcia la teva venjança si no vas d'estimar més! Per ells, Memento! Per a l'art! Què per a